Aquí veiem el doble component de la repressió franquista, que és una repressió política, però és una repressió social també, especialment contra les classes treballadores i, evidentment, les forces republicanes i d'esquerres. En el moviment cooperatiu s'ha de distingir entre el que passa en el món urbà, que aquestes entitats, la majoria, queden il·legalitzades, no? Perquè no té sentit cooperatives de producció perquè ja hi ha les empreses, o de consum perquè hi ha els comerços i a més està la producció alimentària racionada, no? En canvi, en el món agrari, que és majoritari encara al conjunt d'Espanya i també a Catalunya, el que intenta fer el franquisme és apropiar-se del cooperativisme, perquè no té unes estructures per organitzar a la població agrària. Doncs el que intenta és col·locar davant de les cooperatives a gent de la falange o del moviment. El franquisme crea unes entitats que són les Hermandades de Labradores y Ganaderos per intentar controlar la producció agrària